València ha reunit els millors aparadors d'idees, sensacions i emocions per a organitzar events al seu certamen anual de fiesta i boda. L'event més important del sector nupcial a la comunitat valenciana ha celebrat el seu 20è aniversari i ho ha fet durant este cap de setmana concentrant les majors i més rellevants ofertes de productes i servicis d'empreses, com poden ser catering i restauració, fotògrafs i professionals del vídeo, joieria, moda i complements per a ocasions especials o agència de viatges, entre molts altres sectors. Que és perquè hi ha gent que es vol casar, vol prendre la comunió o necessita algo relacionat amb la indumentària valenciana. Aleshores, tenim un event, un esdeveniment, que es diu Fiesta i Boda, que du més de 20 anys de celebració i on la persona que es vulga casar, que vulga, les mares o pares que vulguin preparar la comunió o necessiten la comunió indumentària, van a encontrar així més de 240 firmes especialitzades en aquests sectors. Entonces, bueno, venen més de 1.000 persones i bueno, pues van a encontrar tot el que necessiten, sobretot les últimes tendències, les últimes novetats i moltes promocions. Fiesta i Boda s'ha convertit durant 3 dies en un aparador d'ofertes i novetats en diferents sectors per a l'organització d'un futur event. Pues Grupo Rex, com a líder en el sector de bodes, com som, estem presents en Festa i Boda perquè creiem que la gent deu de conèixer la nostra oferta i el que portem a Fira és una xocotiva mostra de lo que nosaltres estem preparant per a la temporada nova. I sempre ja et dic, estem a l'última, com veuràs, tinguem presentacions noves de taula, presentacions cadires noves, tinguem el que són fotocalls i xilaus nous, pantalles de LEDs, bueno, ja et dic, tinguem totes les novetats que cada any anem acoplant a lo que és una boda que cada vegada pues, intentem fer-ho millor i sorprendre un poc al client. Nosaltres ja fa uns quants anys que venim, portem ja temps vinguent i la veritat és que sí, que val la pena perquè te dones a conèixer gent que no és de la teua zona, que ve d'altres pobles, te coneix, te pots oferir i arriben a conèixer quins són els teus preus, els teus servicis i de quina manera treballes. La fira està anant molt bé, la veritat és que està vinguent molta gent i estem contents perquè tots els que venen se mostren molt interessats per la nostra oferta i la veritat és que els agrada molt l'estand, que és el que intentem, que els agrada primer per la vista i després ja es conquisten per l'estómac. L'event que ha tingut un gran èxit busca com a objectiu l'obertura de mercat per a empreses. Bueno, per a nosaltres sí, perquè ja et dic, donem a conèixer el nostre producte, en València sobretot, a gent que no ens coneix, i el que ens agrada és això, arribar a la màxima gent possible per intentar fer les màximes bodes possibles. A més, com a punt àlgid de la cita valenciana, a la passarel·la hem pogut trobar desfiles dels dissenyadors de referència per a tots els valencians, com puguen ser Francis Montesinos o Josefina Huerta.